ha una dita que diu: si no pots amb el teu enemic, uneix-t'hi. D'alguna manera és això el que ha fet el convidat de la nostra primera secció de la temporada dedicada als emprenedors. Ell volia vendre productes i arribar al màxim possible de clients. I Amazon, el més gran marketplace actualment, s'ha convertit en el seu aliat. Si teniu interès a vendre i voleu saber com funciona aquesta plataforma, molt atents als propers minuts. Us hem presentat el nostre convidat abans, però ho tornem a fer per si us heu afegit ara al programa. Ell és en Raül Sucías, que és CEO o CEO d'Amazon Consulting Barcelona. Bona tarda de nou. Hola, bona tarda. Benvingut al programa. Ens explicaves, doncs, a la introducció que venies a explicar com vendre productes, bàsicament, no? Sí, una miqueta, perquè la gent es pensa que és Amazon qui ven els productes. I realment, més del 50-60% som empreses privades que venem els productes. Doncs estarà molt bé que ho expliquis, perquè jo crec que el 90% de la gent es pensa que és així, que és la pròpia Amazon que s'encarrega, però és que avui explicarem com funciona realment el gran gegant d'Amazon. Però bueno, abans de res, suposo que tot i que siguis emprenedor i estiguis treballant de valent, has pogut gaudir d'algunes vacances. Sí. Sí? I tornes doncs amb les piles renovades. Treballant, perquè treballo online, o sigui, treballem sempre. Això ho parlava jo fa uns dies amb un company que deia més que el que treballa per un mateix i treballa molt online no descansa mai, no desconnecta mai. No. És una mica diferent. Una mica difícil, no? Sí, podem estar de cap de setmana disfrutant i treballant una miqueta. Bueno, al final no es fa tot, no? Sí. Suposo també t'has de posar uns horaris. Bé, doncs parlem una miqueta de tu, Raül. Tu ets enginyer de formació, però comercial i venedor de vocació. Exacte. I, de fet, vas crear una xarxa d'empreses relacionada amb la venda de productes que tenien a veure o tenen a veure amb la informàtica i després, curiosament, relacionats amb el ciclisme, no? Sí, jo tinc dues formacions. Una és com a entrenador, biomecànica en ciclisme, i l'altra, amb el meu germà, vam muntar unes franquícies de consumibles informàtics, cartutxos reciclats i tot això. I després, doncs, això paral·lelament ho duieu a terme online. Veníeu online? Va ser tot físic, sí? Però va començar tot a canviar el mercat. Llavors ens vam donar compte que teníem que moure cap a online. I llavors va ser quan vam començar a muntar la pàgina web i entrar en aquest món. Val. I llavors vas començar a interessar-te per Amazon i les seves possibilitats. D'això farà uns 5 anys o així, Raül? Una mica més. O una mica més. I la primera vegada que van començar a vendre va ser un desastre. Ja, i tu vas dir, no anem. No, ho vaig deixar, com 6 mesos. Ho vas deixar? Sí, vas tirar la tovallola, allò que es diu. Bueno, estava allà, era una prova. Fins que vaig tornar amb un altre producte i llavors em vaig donar compte, amb un viatge a Colòmbia, que hi havia gent que s'estava guanyant molt bé la vida i que necessitava formar-me. Que no era com es veu que és, o com sembla que és. És molt més, no difícil, però s'ha de saber molt. Complex, i per això t'has de formar. I què vas fer llavors, en aquell moment? Primer vaig fer cursos online. Sí? Eren molt superficials, però ja vaig veure que sí, que tenia bastant de futur, i després vaig fer cursos presencials. Normalment tots els cursos es fan als Estats Units. I són cursos de què exactament? Si una persona que vol... Com vendre a Amazon, tal qual, Allà és una professió. Allà és una professió. I això ho vas fer als Estats Units, a Texas, no? Sí. O Austin, o per allà a la vora, per aquesta zona. I dintre d'això n'hi ha moltes professions diferents dintre d'Amazon. Que curiós. Sí. I sempre anem enrere nosaltres, eh? Ara comença, a veure, aquí a Espanya. És un gran consol, no? Però bueno, tu ets dels pioners, o sigui que tu vas anar als Estats Units una miqueta a formar-te. Tot aquest aprenentatge que tu has fet i tot aquest temps que ha passat mentrestant t'ha permès ser actualment, atenció, especialista en el posicionament dels productes a les primeres pàgines d'Amazon. Sí, o sigui... Seria això, no? El 80% de les vendes estan a la primera pàgina. I dintre d'aquí el 60% en les 3-4 primeres posicions. O sigui, o estàs allà o no et veuen. Exacte. I tu el que fas precisament és fer que les persones que venen un producte estiguin allà. Surtin allà. Quan fas una búsqueda, et surti el producte. Molt bé. Això, clar, serà una mica complex d'explicar, però evidentment que s'ha de tenir una formació, que és la que tu deies, i que ara que a més aquí s'estan fent màsters, també cursos, sí, no? Cursos més que màsters, perquè no hi ha gent que pugui... Encara no hi ha tampoc formadors, potser t'hi podries dedicar. Sí, jo faig cursos, empreses... Mira, veus, ja t'ho deia jo. Tu pots donar també la formació a empreses, ajudes a aquestes empreses, donar-los una formació. Explica'ns una mica el teu dia a dia, com és. Bueno, jo tinc els meus propis productes, que ven a Amazon, és una gestió que una vegada, o sigui, crees el producte, hi ha molt de treball, però quan ja està creat, funciona, entre cometes. Sol, diguem-ne. Ja el tens posicionat i ja va sol. Exacte, tens que anar contestant preguntetes o problemes i tal. Però després faig assessorament a empreses
que volen vendre, o cursos a gent o empreses que volen vendre, que tenen un catàleg molt gros o això, i és millor que sàpiguen fer tot. I ho pots fer presencial i també online o a través de YouTube, penso que també... Bueno, a YouTube estic creant un canal, en català que ensenyaré tot això, però normalment les formacions, si són a Catalunya, les faig presencial, però si no amb Skype, perquè jo tinc gent d'Alacant, d'Andalusia, Miami, o sigui, hi ha molta... Clar, no puc desplaçar-me, seria molt car. No, seria molt car per les empreses. Molt bé, doncs mirem de fer una mena de curs o una masterclass, si vols, per aprendre una miqueta, perquè els nostres oients també sàpiguen del que estem parlant, no? Com dèiem, sou especialistes, ets especialista en la creació d'optimització i llistat de productes per la venda d'Amazon, Per això dèiem, qualsevol que tingui un producte a vendre, que estigui atent aquesta tarda. Què vol dir especialistes en la creació de productes per la venda? És a dir, a veure, jo puc vendre el que sigui, ampolles d'aigua, però creació per productes per la venda vol dir que han d'estar embolcallats o han d'estar presentats d'una manera especial? No. O sigui, hi ha dos tipus de productes diferents. Un és, tu tens un producte, ets una empresa, una fàbrica, però és el producte que és, o sigui, no pots crear-lo. Exacte. I després, o sigui, això s'ha de posicionar amb una sèrie de paraules, claus i tot això. I després, la part que més m'agrada a mi i que jo crec que és la que té més futur, seria com un treball d'autònom, d'autoempleo, o un business site, o sigui, com un treball paral·lel, que és buscar un producte que es pugui vendre a Amazon, o sigui, sigui rentable, que no sigui gastant-se pocs calés, que tingui moltes vendes. És a dir, fer-ho al revés. Una cosa és tenir un producte i voler-lo vendre i una altra cosa és buscar el producte que es vendria bé. Això és el que jo més em dedico per mi. O sigui, jo no busco una ampolla d'aigua per vendre, sinó que busco un producte i amb una sèrie de software que tinc, hi ha molt software, em dona un micro, es pot vendre. Llavors, què fas? Vas a fàbriques, es fabriques amb la teva marca i fas tota l'operació. La creació d'aquell producte. Des de zero. També dieu que sou especialistes en l'optimització. Això què vol dir? Això és una persona que ja té un producte, llavors, quan tu busques a Amazon el producte, el que mostra Amazon es diu listing. És com una pàgina web d'aquest producte. Llavors, aquest listing té que estar optimitzat perquè surti sempre. I pot ser que hi ha gent que busqui ampolles d'aigua o aigua embotellada. Sempre té que sortir, però alhora té que ser agradable. O sigui, quan tu vegis que no siguin paraules, allà moltes paraules, no, té que ser agradable perquè la gent cliqui i compri. El que estàs buscant és que la gent cliqui, no? Sí, perquè tens com 2-3 segons que la gent es decideix. Ràpid, Si no, perd. Aquí està una mica el truc. I després també una altra pregunta. Cal tenir una pàgina web per vendre a Amazon, Raül, o no seria imprescindible? No ho és. No, fa uns anys... Perquè Amazon, recordem, és la plataforma, com avui ens està explicant el Raül, però som després molts venedors que podem vendre allà, No fa falta tenir res. O sigui, tu pots vendre a Amazon, és més, jo molts anys, o sigui, jo creu que jo quan tinc un producte, el ficava a Amazon i no tenia res més, només Amazon. Cada vegada som més venedors amb més formació. Llavors, ara la tendència és a tenir-ho tot. Pàgina web, Instagram, Facebook, Twitter, com crear tota una marca per poder vendre. Per què? Perquè tens que destacar sobre d'un altre. Molta competència. Sí. I, Raül, podem triar si vendre a tot el món o vendre només en un país? Es pot escollir? Pots fer el que vulguis. És el vulguis. bo d'Amazon. Amazon té els seus propis magatzems, llavors jo molts productes jo no els veig. Jo, una vegada que el tinc creat, va directe del fabricant a Estats Units, o a Emiratos Àrabes, o a Europa. Jo no els veig. Jo tinc empresa als Estats Units i a Europa. Però podia tenir a Mèxic, Turquia, Anglaterra, hi ha moltíssims països per poder vendre. I clar, és el bo que té, que no necessites magatzem, no necessites res. Un ordinador i... I està bé, clar, a vegades ens passa que els que som clients o els que pensem en comprar per Amazon penses, ostres, com ho deuen fer dels ports, que van tan ràpid, o com ho deuen... Qui s'encarrega del transport d'aquest producte perquè vagi a tal lloc o tal altre? Sí, això és perquè Amazon té molts magatzems repartits per diversos, o sigui, per tota Espanya o tots els Estats Units. Llavors, quan tu envies, per exemple, 1.000 unitats d'un producte, es reparteix per tota la geografia d'aquell país. Llavors, sempre t'arriba el producte que està més a prop. Per això és tan ràpid. I ell va fent moviments. O sigui, pot ser que jo posi el meu producte a Espanya, però que me l'envia a Alemanya o que fa moviments dintre.
Déu-n'hi-do, és tot una... O sigui, no és difícil, com tu deies, però s'ha de saber com funciona, no? Exacte. Per estar allà. Avui estem fent una miqueta d'ABC de com funciona. Per tant, si una empresa és a Amazon i no ven, Raül, és perquè ho està fent malament? Perquè, tal com ho expliques, tothom hauria de vendre. Sí, a veure, hi ha molta competència. Normalment, si tu tens bon producte, bon preu, tindries que vendre. Després... I estàs ben posicionat. Bueno, això s'aconsegueix també una mica en publicitat. Però si no hi ha mercat, de vegades no hi ha mercat. Hi ha productes que em truquen perquè faci l'assessoria i no hi ha mercat, per lo que sigui. Llavors és difícil, o es ven molt poquetes unitats. El mercat també és... Que, òbviament, i també passaria amb una venda física. Sí, o hi ha moltíssima competència. Hi ha productes, hi ha tanta competència que és millor dir no entro. Sí, perquè llavors seria molt complicat. Bé, veiem que el tema que estem comentant avui amb el nostre convidat, en Raül, doncs té seguiment per part de l'audiència i hi ha algun comentari que ens estan fent els oients. Exacte, ens acaba d'escriure l'Àlex, és un oient del programa, que diu que ell ven a través d'Amazon i ens explica que aquesta empresa s'emporta un 20-25% del preu. Ell considera que és un tant per cent molt elevat i pregunta si creus que ho abaixaran algun dia, si això canviarà. Normalment s'emporta el 15%. 15% s'emporta Amazon de tot el que venem. Quan és un venedor privat. Vale. Hi ha una altra categoria que són vendors, que és menys, molt menys, però jo no l'aconsello mai, són per fabricants. Però jo crec que no és car, és molt barat. O sigui, és com tenir el millor comercial que ven el teu producte. O sigui, per mi és superbarat que em cobrin el 15 i estic venent un producte als Estats Units. Sense necessitat de tenir estructura, per exemple. No exemple. tinc res. O sigui, no fa falta tenir res. Ni web, web, com deies, no? Exacte. O sigui, a més tinguis millor. Però no fa falta tenir res. O sigui, és una comissió. Un comercial cobra un 12, un 13%, un bon comercial. Amazon el mateix. Com canvien les coses, no? Ara mateix tenim aquesta eina, abans teníem els comercials, que ara ens es pensen els comercials, els venedors d'abans, que anaven amb la seva cartera de productes i els seus mostraris. Amazon és mundial. És mundial, i tant que sí. I nosaltres, a més, podem escollir també el radi d'acció, que això també és important. Tu tens, depèn de la teva empresa, pots vendre... O sigui, per exemple, si... Segons producte o que tu vulguis. Exacte. Molt bé, doncs la veritat és que hem fet una mica de radiografia de què és Amazon, com es funciona Amazon, com podem vendre a Amazon i com optimitzar els productes, com fer aquestes llistes que ens explicaves, com crear un producte fins i tot per la seva venda, com estar doncs, en els països en expansió, però sobretot com tenir un assessor que ens pugui veure la viabilitat, no? Sí. Que aquesta seria la teva feina, una feina que hem conegut avui, que ara ja s'està arrelant una mica més al nostre país, però que tu vas haver de formar-te fora, per tant podem considerar que ets un pioner, Raül. Sí. Gràcies per ser aquí. Nosaltres doncs, el que demanaríem, Raül, és que facilitessis el teu contacte a la teva web per si hi ha empreses o particulars que volguessin doncs, comentar amb tu i que volguessin canviar impressions, doncs ho poguessin fer, perquè ara imagino que sortim de l'estiu, la gent ara una mica, després de les vacances, millor no va una mica justeta pel temes comercials per comprar coses, però atenció que ens venen campanyes comercials molt importants, com la de Nadal, per exemple, per la qual... Exacte, i per la qual ens hem de començar a preparar ja, no? Ja tindríem que estar preparats. Ja tindríem que estar preparats. Sempre s'ha d'actuar amb molta prevenció. Doncs recordes el teu contacte? Mira, la pàgina web és amzconsultingBCN.net.com, és el mateix, i allà em poden contactar per WhatsApp, per Messenger, també em troben a les Facebook, Instagram, pel mateix nom. Molt bé. Doncs d'entrada nosaltres agrair-te que hagis estat aquí. Recordem, avui ens ha acompanyat un emprenedor, el primer de la temporada, el Raül Socias, que és CEO d'Amazon Consulting BCN, aquesta empresa que funciona posicionant els vostres productes perquè es venguin en aquesta plataforma mundial Amazon. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Molta sort, que vagi molt bé. Adéu-siau i bona tarda.